Fer diferents paraules amb les mateixes lletres repartides a l'atzar. Aquest és l'objectiu del campionat de Scrabble que s'ha celebrat aquest cap de setmana al Centre Cultural Tecla Sala, un joc on la concentració i el domini de l'èxit són claus a l'hora de puntuar. Montse Argueta, Armand Samanet i Francesc Gallén han estat els guanyadors del 6è campionat de Scrabble duplicat en català de la ciutat. En aquesta modalitat, els jugadors han d'acumular punts creuant paraules al taulell amb les mateixes lletres. És una competició per crear la millor paraula amb les mateixes fitxes. Quan s'acaba el temps, cadascú registra la puntuació de la seva jugada. Tots juguen amb les mateixes fitxes. Jo sempre explico que és com un bingo. Nosaltres diem set fitxes i tothom amb aquelles 7 fitxes ha d'intentar fer la millor jugada possible. I ara mateix, doncs, si nosaltres diem 7 fitxes, que ara mateix estem a mitja partida, doncs hi haurà gent que trobarà una jugada de 10 punts, una jugada de 20 punts, una altra veurà un Scrabble de 72 punts. La trobada ha estat a la Biblioteca Tecla Sala, que a poc recupera la presencialitat en les seves activitats amb les mesures de seguretat per la Covid-19. Tornem a refer les activitats. Feia més de 2 anys que no fèiem això de l'Scrabble i estem contents de poder tornar a organitzar activitats presencials. A poc anem tornant a la normalitat. I aquí a la biblioteca mantenim totes les normes de seguretat, de neteja, de distància, de ventilació. Amb aquesta competició s'inicia el circuit de duplicades oficials de la Federació Internacional de Scrabble en català. El proper campionat serà el 29 de gener a Sant Andreu de Palomar i podrà participar tothom qui vulgui. Doncs igualment que aquí, tothom que vulgui participar, que sigui aficionat a l'Scrabble, sigui membre d'un club o d'un grup o no. És obert a tothom, no hi ha cap restricció, simplement ha de saber jugar. El Club de Scrabble d'Hospitalet va ser fundat el 2012 i els seus membres es troben de forma setmanal a Collblanc per jugar tant en català com en castellà.